Crec que és el gag més avorrit que he vist mai. ¿Pero qué dices, Charlie? Si es buenísimo. Si és molt repetitiu, tota l'estona va donant toms a lo mateix. Pero, Charlie, claro que no te hace gracia, porque estás mirando el microondas. Anda, pásame el té. Ara entenc per què no em feia gràcia. No m'agrada el té. Té. Haciendo Bones, té. caballeros. Va! Dani Sánchez Librio, què haces aquí? No vull dir que vinga a tocar-vos la pera, però vinga a tocar-vos la pera. Heu de ficar més esquetxos de l'Espanyol. Está bien. Van dos del español y se quedan del medio. Qui és el del mig? El Cameni. Ese, claro. Això sí que m'ha fet gràcia, eh? Però no en tinc prou. Está bien, Charlie, pon un gag del español. Ja està! Ja s'ha acabat el gag de l'Espanyol? Sí. Això és indignant. Cada cop poseu menys gags de l'Espanyol i més curts. Bé, però si ara en ve un altre de l'Espanyol. Ah, sí? Doncs ho retiro. Perquè han jugat al Madrid espanyol, perquè si no, no en posaríem tant. Què? Que sí, que ara en poso un altre, que si no la gent s'avorreix. Sempre, sí. No vull dir que entenc perfectament el Sandro, però l'entenc perfectament. Perquè guanyi el seu equip, un president ha d'estar disposat a fer bogeries. Fins i tot contractar com a assessor a un exentrenador que no sap ni com es diu l'equip. Home, potser una bogeria tan gran no, eh? Chut. Esto lo estás diciendo por mí. Porque yo sé perfectamente cómo se llama el chivato. El Chivas! Sí. Escolta, puc jo posar el proper gag? I tant. Estic molt content perquè per fi avui heu posat uns quants gags de l'Espanyol. La setmana que ve també serà igual, no? Y tanto. No lo dudes. Charlie, ¿tienes la lista de los gags de la semana que viene? Sí, i tant, mira. Vestidor Barça, banqueta Barça, roda de premsa Barça, exterior Barça, vestidor Barça B, banqueta Barça B, roda de premsa del Sant Andreu, exterior Palamós, vestidor Badalona, banqueta Igualada, roda de premsa Nàstic, exterior internacional Reus... Sep. Y no olvides de la final internacional de Clubball. Ja m'estranyava a mi. A veure si a les pífies surt alguna cosa de l'Espanyol. Venga, Charlie, pon la cantante francesa. L'he dit pifiàs. Oh, Richard.